És la presidenta de IBANFIC aquí, de la Societat Balear de Medicina Familiar i Comunitària, i també la delegada del Comitè Nacional per a la Prevenció del Tabaquisme, parlant perquè aquesta darrera setmana s'ha celebrat la Setmana Europea del Càncer de Pulmó. Estem parlant d'una malaltia en la, de la qual es diagnostiquen uns 20.000 nous casos en el nostre país cada any, amb una incidència i una mortalitat important. El 80% dels afectats són homes i el 20% restant són dones. No? Anem a parlar d'aquesta malaltia i de com es pot prevenir, no? I dir quins són, sobretot, aquests factors de risc d'aquesta malaltia. Senyora Gorreto, molt bon dia. Bon dia, com va? Molt bé, molt amable, perquè sabem que està vostè a punt d'agafar un avió i li agraïm molt aquests minuts. Deia jo que s'ha celebrat aquesta Setmana Europea del Càncer de Pulmó, sobretot per sensibilitzar sobre aquesta malaltia, que realment estem parlant d'un dels càncers, evidentment, més agressius, no? Sí, sí, més agressius i amb una alta prevalença i mortalitat. O sigui, el problema és sobretot això, no? La mortalitat que té una alta mortalitat i bueno, i que això, com tots sabem, el factor de risc més important per desenvolupar aquest càncer és el consum de tabac i els productes relacionats. Con la qual tenim molta feina a fer perquè tenim que fer sobretot prevenció. Seria la millor manera d'abordar aquesta malaltia. Sempre es parla d'això, no? Que és millor prevenir que curar, no? I en aquest cas, i quan parlem d'aquesta malaltia encara més, i com vostè ens deia, si parlem de factors de risc, evidentment el número one, en aquest cas, és tabac, no? Sí, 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 és el tabac, que tant està relacionat amb el càncer de pulmó com amb altres càncers, però és el, ja ho he comentat, no? El 85-90% del pes és el major factor de risc per desenvolupar aquest tipus de càncer. I llavors, pues, clar, hem de posar tot el nostre esforç per fer mesures de prevenció i aconseguir una generació sense tabac. En aquest sentit, bueno, hem de recordar que aquest nou Ministeri de Sanitat ha tret a consulta pública un parell de, sí, de decrets, en concret per regular el que és l'empaquetat neutre del tabac i, evidentment, ampliar aquests espais lliures de fum. Ahir, a Brussel·les, també llegíem una notícia que demanava, no era cap normativa, però sí una recomanació en els països membres de la Unió Europea per incrementar, per dir-ho de qualque manera, aquests espais lliures de fum i prohibir el tabac i el vapeo a les terrasses, piscines, parcs i aturades d'autobusos. No? Quina opinió té vostè d'aquestes mesures que es volen implementar? Són suficients? S'haurien d'implementar qualcuna més? Home, jo crec que les mesures més importants que tenim que posar en marxa, a part de l'empaquetat genèric, com vostè ha comentat, és sobretot els espais sense fum, o els espais lliures de fums i aerosols, però també augmentar preus i fer un bon control, perquè és el que s'ha vist, que són eines que fan que la gent jove no comenci a consumir i llavors si no comencen, doncs no tenim aquest tipus de problemes. El fet que surti aquesta recomanació o aquesta informació de Brussel·les, pues, és molt important perquè el que també ens diu és que hem d'anar totes a una. Hem d'anar tots els països de la Comunitat Europea i en general del món, hauríem d'anar tots a la mateixa línia i decidir recolzar-nos els uns en l'altre. No? I bueno, aprofito perquè bueno, dilluns vàrem estar a una reunió en el Ministeri d'una de les iniciatives que hi ha per analitzar i poder posar en marxa les mesures que tenen evidència i per fer un bon control, i ja no sols de l'estrat convencional, sinó de tots els nous productes, que això és una nova epidèmia. Quan parlem de nous productes ens referim en aquests cigarrers electrònics, i aquests vapejadors, no? que s'han posat molt de moda entre els joves, de mil colors, de mil sabors,
i que la indústria intenta vendre, no?, com innocuos i no ho són, no? No, bueno, vapejador, cigarretes electròniques, després tenim les catximbes, després també ara darrerament s'ha posat també una gran campanya d'ús de tabac oral, que era una cosa que nosaltres a Espanya no, vamos, aquestes no coneixíem. Aquestes famoses bolsetes, no? Snus, que s'anomenen, sí, no? Sí, snus, que es fiquen a dins la boca, no? A dins la boca, que són bolsetes de nicotina, no? Són bolsetes de nicotina que tenen una capacitat addictiva bestial i que, i bueno, la seva estratègia és que no fan fum i alivien el síndrome d'abstinència, però no deixa de ser nicotina, que és un gran tòxic i un poder addictiu brutal. I, per supuesto, amb additius que són molt, molt agressius, con lo qual això pues, no mos ho poden vendre com una cosa ni per deixar de fumar ni en cap característica saludable. Perquè aquí a Espanya, senyora Gorreto, en comparació amb altres països del nostre entorn, com estem en quant a prevalència del consum de tabac? N'hi ha més fumadors? Manco? Bueno, la prevalència de consum del tabac convencional més o menys està estabilitzada des de fa un parell d'anys, però sí que les darreres enquestes d'estudis i edades se veu que el que està pujant d'una manera exponencial és el consum d'aquest nou producte, sobretot vapejadors i cigarretes electròniques, que, com bé has dit, pues, en saboritzants i aromes que són molt atractius per la gent jove i se pensen que no són tòxics, pues, bueno, pues, han invadit en el nostre mercat i, com sempre, el moviment de prevenció a vegades anem molt tard i hem d'anar a tope amb això. Una darrera qüestió, que sé que està en l'aeroport. Sí. Des de les entitats i associacions que lluiten, no?, per reduir aquesta prevalència del tabac, com és el Comitè Nacional per a la Prevenció del Tabaquisme, s'incideix també en una figura i una mesura molt important, que és l'increment del preu del tabac, no? Clar, l'increment del preu del tabac depèn del Ministeri d'Hisenda, no? No depèn tant del Ministeri de Sanitat, no? No sé si vostès són optimistes, no?, en aquest sentit, i que finalment s'adopti aquesta mesura. Ho dic perquè, clar, si comparam el preu del tabac aquí a Espanya amb el preu d'altres països, per posar un exemple, a França, doncs aquí és a meitat, no? Costos a meitat, no? Sí. El que moltes vegades ens queixem és que som l'estanco d'Europa. Sí, no? Efectivament. I que venen aquí bueno, els estrangers, quan venen de vacances, aprofiten i embarquen, no? De tot això. Turisme de tabac. Turisme de tabac, no? Sí, bàsicament. Llavors, pues, home, jo seré prudent perquè no tenim cap notícia ni sabem exactament el que ni el que no, però seria ideal que Hisenda es posés d'acord amb el Ministeri de Sanitat i veient la problemàtica que tenim amb tot això i amb els nous productes també, pues, decidissin aixecar el preu, perquè aquesta manera de que els adolescents no accedeixi o accedeixi menys. Tenim... Sí? Sí, sí. Correcte. Ah, sí, és que teníem ara... Havíem perdut un poc la senyal. Endavant, endavant. L'han recuperada, sí, endavant. No, doncs pues això, que s'han de posar d'acord el Ministeri d'Hisenda i de Sanitat per poder posar aquestes mesures endavant i pujar els preus, perquè és una mesura amb evidència i que és el que fa que no se consumeixin aquest tipus de productes. Doncs, Llucia Borreto, que és la presidenta de la Societat Balear de Medicina Familiar i Comunitària, també és la delegada del Comitè Nacional per a la Prevenció del Tabaquisme, aquí a les Illes Balears. Senyora Borreto, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Que tingui un bon dia i sobretot un bon viatge. Moltes gràcies. Que vagi bé. Que vagi bé.